Passem la paraula a l'Albert Gran. Jo abans de tot, si em permeteu, voldria donar les gràcies als coordinadors Ramon Sicart i Jordi Pijuan d'aquestes jornades, donar les gràcies a la direcció d'Art Santa Mònica per acollir-nos en aquesta sala d'actes i donar les gràcies a tots els ponents que durant aquests dies participaran i participen a partir d'avui i a tots vosaltres per la vostra assistència avui aquí. Dit això, em sembla que, i després d'haver escoltat les paraules dels meus companys, queden moltes coses a dir i poques coses a dir. Vull dir que, a grosso modo, pràcticament els temes més importants jo crec que s'han ja deixat caure i ja s'han començat a presentar aquí damunt la taula. La galeria com a espai. La galeria com a espai és un fet que des de fa molts anys anem notant una davallada d'assistència per part dels col·leccionistes a les galeries. Això no és cap notícia, per això ens ho estem qüestionant. Aquí s'ha parlat de la possibilitat de canviar d'ubicacions perquè els espais són molt costosos a Barcelona centre, però són costosos a molts llocs, a molts indrets. El Joan Anton esmentava la possibilitat d'anar a àrees perifèriques, a crear unes certes concentracions, pot ser una idea. Jo penso que les galeries han acabat estant en uns moments totalment a l'espai, com antigament s'entenia, estan no obsoletes, però sí que, com tots hem de canviar. Tot té un moviment, tot té uns cicles, i penso que el cicle antic, aquest cicle que potser es va encetar al segle XIX, a finals del XIX, i ha transcorregut durant tot el segle XX, ara aquests espais, òbviament, les necessitats són diferents. Els col·leccionistes avui tenen unes altres maneres també de participar d'aquest món nostre i és sobretot a través d'aquestes grans concentracions que s'han creat en aquests darrers anys. Tenim el tema de les fires. Les fires, tots som conscients i tots ho estem vivint, que en aquests darrers anys no participar en fires és quasi era fer-nos a l'araquiri. Vull dir, els col·leccionistes acudeixen a les fires perquè i no acudeixen tant o han anat acudint menys durant aquests anys a les galeries. Possiblement per la concentració de l'oferta, la concentració de dir, escolta, durant uns dies, o durant un dia, o durant 3, o durant una setmana veig el ventall més ampli de possibilitats i de l'oferta d'art contemporani que es fa avui per avui. Jo crec que ens hem de plantejar moltes coses els galeristes, de dir, escolta'm, en un marc avui com el marc global, el paper d'internet ens ha fet veure un ventall, una nova manera de treballar i unes noves possibilitats, però a la vegada ens posa al descobert les nostres mancances. O sigui, internet ens fa pensar en preguntar-nos quin és el paper de les galeries i quin és el paper dels artistes i on acaba el paper d'un, on comença el paper de l'altre. Ens fa pensar en què estem ben posicionades les galeries a l'hora que els col·leccionistes puguin encaminar a la seva recerca de l'art precisament a través d'aquestes galeries. Aquests grans portals internacionals, nosaltres estem al nivell d'aquests portals internacionals de galeristes. Estem ben ubicats a la xarxa. Jo crec que són uns moments difícils però a la vegada apassionants perquè veiem que estem immersos en uns canvis que són dia a dia i que no podem fer res més que mirar de preveure'ls i pujar-nos en el carro. Si no pugem en el carro pujaran els altres i nosaltres ens quedarem fora d'això. El tema de les fires d'art són molt costoses. Per tant, hem tingut que necessitar l'ajut de les subvencions, l'ajut de l'administració pública, però en aquests moments l'administració pública no ens pot ajudar.
perquè l'administració pública està amb les retallades a tots els camps. Ens hem de plantejar uns nous models de fira, suposo, perquè les fires també s'havien posat al nivell de preus de quan la cosa anava bé. Aleshores, escolta, vull dir, anar a una fira et suposa una despesa tan gran, amb un risc com és el nostre, quan parlem de béns culturals, quan parlem de promoció de cultura, que, evidentment, si no és amb ajuts, val més que et quedis a casa. Aleshores, tota aquesta situació, si al final de tots els temes el que ens interessa a tots és que l'art es promogui i a la vegada hi hagi un consum, perquè si al final de tot no hi ha consum de cultura, ja podem plegar tots, podem plegar els artistes, podem plegar els col·leccionistes, podem plegar el que vulguem, o sigui, si no hi ha consum públic ja podem plegar. Per tant, jo crec que aquí ens hem de preguntar el que falta perquè els col·leccionistes accedeixin al mercat de l'art, i aquí s'ha parlat des de temes molt amplis, o des de temes molt variats, de dir, el gran col·leccionista, molt bé, aquest gran col·leccionista de Basilea, el tenim a Basilea, com deia l'Àngels, però, d'altra banda, has esmentat que necessitem incentivar el que és el mercat privat, el mercat del col·leccionista. Jo crec que és molt important tornar a incentivar el mercat del privat, de la gent del carrer, del professional, del petit i mitjà empresari del que s'ha parlat aquí. Hem de tornar a enganxar aquestes persones a el que és a integrar-los una altra vegada a la participació de la cultura, no solament adquirint, sinó també visitant, interessant-se. I això, estimats amics, des del meu punt de vista, no ho aconseguirem si no és amb una llei de mecenatge, que ja està tardant massa, o sigui, la llei de mecenatge és vital, sota el meu modest punt de vista, és vital, necessitem una llei del mecenatge que incentivi aquesta col·lecció, el col·leccionisme privat, per equiparar les mancances de l'administració pública. Fins ara l'administració pública ha estat el mecenes de la cultura, ha estat a través dels ajuts, de les subvencions, en ajuda de crear museus, etc. I això d'existir, aquest ajut de l'administració pública, però amb la mida que l'administració pública no és suficient, hem de reincentivar el que és el col·leccionisme privat, el mecenatge privat. I aquesta llei ens és vital. Ens és vital aquesta llei, igual que ens és vital el treure aquest nefast IVA del 21% que acaba d'ofegar i treu qualsevol tipus d'il·lusió a qualsevol que pregunta els preus. Jo, estimats amics i amigues, penso que sense aquestes mesures polítiques no ens en sortirem. Un tema que jo crec que també val la pena parlar-ne és el tema de la relació de les galeries amb els museus. Avui per avui, els museus no tenen recursos i les galeries tenim uns fons plens. I els artistes, evidentment, en els seus tallers igualment. Per tant, avui més que mai, aquesta connexió museus-galeries s'ha de posar sobre la taula i crear aquests ponts per mirar d'incentivar i recolzar l'art nostre també. És molt important promoure exposicions d'artistes de fora, evidentment, perquè estem en un món global i estem en un món connectat, però hi ha grans artistes aquí, hi ha grans moviments, s'estan fent coses molt interessants i jo crec que moltes vegades des dels nostres museus no s'ha reconegut potser o no s'ha fet la tasca suficient com per apropar aquest art nostre des d'aquestes plataformes. Per tant, aprofitem aquest moment i aprofitem els museus, aprofiteu la possibilitat dels fons i de l'art que s'està fent actualment i a la vegada nosaltres podrem aprofitar en el bon sentit de la paraula, aquestes grans plataformes que són els museus per la promoció del nostre art. Jo, em sembla que més o menys, sent el quart com a intervenció, penso que seria potser repetir coses que ja s'han dit,
Crec que el tema de les cases de subhastes en determinats sectors galerístics també pot afectar, no tant en els sectors que treballen en un art més emergent, però sí en un altre tipus d'art. Penso que les cases de subhastes en aquests anys també s'han posicionat d'una manera molt clara i molt evident. A més, tenen un avantatge que és el de que qualsevol de nosaltres des de casa pot accedir a informació i pot accedir inclús a l'adquisició d'obra d'art a través dels catàlegs, si no sobre paper, via online. Crec que també és un tema que pels galeristes, per determinat tipus de galeristes, també s'ha de tenir en compte, o crec que es pot tenir en compte, i a partir d'aquí jo em sembla que res més a dir, ja deixo també les altres qüestions a l'aire perquè es vagin parlant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert.